Benvinguts tots. Avui començarem una sessió potser una mica més curta de les que estem fent habitualment, perquè és una sessió bàsicament per clarificar conceptes de streaming, què considerem activitats presencials i quins són els criteris d'acreditació d'aquestes activitats. Aquesta sessió no és una sessió tecnològica, nosaltres no som tecnòlegs, no som informàtics, és una sessió d'usuari i, a més, és una sessió que el que vol és explicar-vos quins són els criteris, perquè hem tingut moltes demandes al respecte, de l'acreditació d'activitats en retransmissió o streaming, és a dir, en un canal, i com s'han d'acreditar i quins són els requisits que calen. Llavors, el nostre objectiu avui és bàsicament parlar de les activitats sincròniques, que són les activitats presencials, que es fan en canals virtuals, i també identificar alguns errors més freqüents. La durada de l'exposició no crec que passi del quart d'hora, després farem un joc entre vosaltres per identificar alguns errors que fem freqüentment i després farem una mica de repàs i llavors ja entrarem amb el torn obert de preguntes. Aquí, què és important? Definir una miqueta quins són els criteris per l'acreditació d'aquest tipus d'activitats. Ens ha fet gràcia perquè hem tingut moltes preguntes al respecte. Aquesta sessió l'hem fet programada a demanda, és a dir, que ens l'heu demanat vosaltres, no la teníem programada. I en el mateix temps, amb altres comissions que estem en d'àmbit estatal, també ens han arribat les mateixes preguntes. Per tant, hem decidit d'establir uns criteris bàsics, que són els que apliquem a les activitats i que són els que us explicarem ara. Abans de començar, parlarem una miqueta per sobre de les 4 eines, bàsicament perquè també ens va molt bé per la metodologia, de les 4 eines més freqüents o més usades en aquest tipus d'activitats. La primera és la que estem fent servir avui, que és la que fa servir el col·legi, però també és una de les que té més interès en el món acadèmic, perquè ens permet crear, en cas que vulguem, diferents rols i podem donar diferents permisos a la reunió. És a dir, si ara us volgués silenciar tots, us silencio tots. Si us vull obrir el micro només amb uns, ho puc fer. Si vull crear grups, també ho puc fer. I després també permet que tots els alumnes puguin compartir la seva pantalla, els seus vídeos, el que es vulgui. També val la pena assenyalar que aquesta plataforma de Zoom en sistema de pagament també et permet descarregar-te, a part de la gravació al final de la sessió, et pots descarregar una transcripció. I fins i tot, no està disponible en català, però sí que en altres idiomes hi és, hi ha un servei de pagament, òbviament, però de traducció automàtica, que per segons quines reunions a nivell internacional pot ser molt còmode. Aquesta seria una de les eines que fem servir normalment. Una altra eina també interessant és Google Meet. Google ha fet aquest últim any molts experiments en termes de buscar sistemes de connexió. Per exemple, nosaltres, quan vam començar amb Google, amb tot el tema de la pandèmia, ens posàvem amb el WhatsApp, veiem que a nivell d'equip només podíem connectar 4 persones i vam començar a fer servir el Hangout. Després també hi havia el Duo, han experimentat moltíssim. I es nota que estan innovant i estan fent proves en aquest sentit. Llavors, és molt senzill d'utilitzar el Meet i ni tan sols demana de fer servir la seva aplicació, com ens podria passar amb el Zoom, que t'has de descarregar un drive al començament. A nosaltres també fa molta gràcia perquè en cada col·lectiu amb el que estem treballant resulta que estem treballant en una plataforma diferent i d'alguna manera a nivell d'usuaris veiem avantatges o inconvenients a cadascuna. Amb el col·legi estem fent servir Zoom, amb el Departament d'Ensenyament estem fent servir Meet i amb el Departament de Salut estem fent servir Teams. Perquè veieu que cadascú agafa l'opció, òbviament cadascú ha de treballar amb la plataforma que tingui o el canal que tingui la seva institució. Llavors, Microsoft Teams també pot gravar les reunions, com pot fer Zoom. Google Meet també les pot gravar amb la versió de pagament, i ofereix també un espai compartit amb diferents solucions de col·laboració, de comunicació, de xats, també tens sales de reunions. I després, l'última de les eines que us comentarem és Jitsi Meet, que aquesta va començar amb molta força a l'inici de l'any passat. Després van tenir, com Zoom, alguns problemes de seguretat, però després en el món empresarial també és una de les que té més èxit.
També amb Jitsi pots compartir pantalla, pots gravar les trucades i després tant Meet com Google Meet com Jitsi Meet, per exemple, et permeten desenfocar el fons del teu darrere. Que això també a mi m'agrada perquè dona privacitat. És a dir, ara tots estem treballant des de casa, des del menjador, jo avui des de l'habitació de la meva filla, vull dir que cadascú està en espais que són personals. I el fet que puguis desenfocar el fons, que no es vegi tan clar el que hi ha al darrere, també és una eina que jo penso que és a valorar, és a valorar a nivell personal, no vol dir una altra cosa. Zoom també pot permet posar-te una caràtula al darrere, però ja necessites ordinadors de certa qualitat. Per exemple, el meu, que és un ordinador antic, no puc posar-me cap fons perquè em queda tota la cara retallada. Per tant, són eines que són a valorar a nivell individual i cadascú disposa dels seus recursos, que és el que es tracta d'això, no? Tots estem treballant a casa amb les eines que tenim. Per començar, voldria insistir que avui el que volem parlar nosaltres és de les activitats presencials. Per tant, quan estem parlant d'activitats en streaming, en aquest cas estem dient activitats de retransmissió en directe. És un canal on hi ha una persona a aquest costat i una altra persona a aquest costat. Per tant, que és molt clar, estem parlant d'activitats presencials i que, per tant, comporten una presència física, com en una activitat clàssica presencial, hauríem dit que és aquella on els participants hi són realment físicament. I quan estem parlant d'activitats a través de retransmissió, a través de canals de comunicació, doncs el que estem demanant és que siguin activitats sincròniques, és a dir, que tant els participants com els docents estiguin connectats de manera obligatòria a temps real. Llavors, diem, limitacions. Quines limitacions tenim? Les limitacions serà depenent de l'eina que triem. Imaginem-nos perquè, per exemple, una de les coses que he sentit a dir molt és amb les activitats en streaming hi ha una limitació d'alumnat. Això no és cert. Serà una limitació d'alumnat depenent de l'eina que estiguem triant. Per exemple, si nosaltres volem fer unes activitats col·laboratives, participatives, interactives, triaríem una modalitat tipus reunió, on tots els que hi participen es veu, estan clarament identificats i el que fa el ponent es fa la seva presentació. Però si, en canvi, l'objectiu de la meva reunió és divulgatiu, és a dir, arribar al màxim de gent possible, doncs agafaria la modalitat de webinar. Per tant, l'aforament, la quantitat de participants dependrà del tipus que triem. Si triem una reunió, que és un esdeveniment col·laboratiu, on volem compartir la pantalla, activar el vídeo, l'àudio dels participants, que tots puguin compartir, veure qui més està entre els assistents, poder fer moltes coses d'interactivitat, de col·laboració, de jocs entre els participants, aleshores faríem el tipus reunió i aquest d'aquí sí que tindria una limitació d'unes 30, 25-30 persones seria l'òptim. En algun cas especial, que hi hagin dos docents i es vulguin fer grups de treball, que després fan treballs particulars i després fan posades en comú i comparteixen el que han fet, doncs potser fins i tot algunes vegades podria agafar fins a 50, però 50 hi haurien d'haver-hi com a mínim dos docents. Per tant, hem de comptar de mitjana de dir un màxim de 30 participants per docent. Els seminaris web estan dissenyats més perquè l'amfitrió i els panelistes designats puguin compartir el seu vídeo, l'àudio, la pantalla. Normalment, els participants només visualitzen, és a dir, només veuen els ponents. I poden interactuar, però és a través d'un xat, és a través d'escrit. A vegades poden fer algun tipus de votació, però res més. Llavors, potser cal imaginar-se un webinar com un seminari, és a dir, pocs ponents i una audiència que farà unes preguntes a través d'un xat. I llavors, en aquest cas, aquí no hi hauria una limitació de participants, tant com d'allò. Llavors, per tant, els seminaris web o els webinars serien aquells que estan oberts a grans audiències o esdeveniments. Llavors, requisits per l'acreditació. Un molt bàsic seria, hem dit que estàvem parlant d'activitats presencials. Doncs si són activitats presencials, són activitats on els que hi participen estan connectats en temps real, en directe. Per tant, el primer requisit per considerar aquestes activitats presencials és que hi hagi sincronia. És a dir, que el participant
i el docent estiguin en el mateix espai en el mateix moment, un espai virtual, és a dir, en aquest canal de retransmissió. El segon requisit, que seria bàsic, seria que hi hagi interacció. Si estem parlant d'un tipus de reunió, doncs que hi hagin activitats, que hi hagin treballs, que hi hagin preguntes entre les persones, que puguin col·laborar, participar entre tot l'alumnat. I en canvi, si haguéssim parlat d'una sessió webinar, doncs aleshores seria que hi hagi aquest canal de comunicació on es pugui parlar, on les persones puguin adreçar preguntes en els ponents, en aquests ponents que normalment en aquest tipus de sessió no són masses. Quin seria el tercer aspecte important? Doncs, i fonamental, és que quan participes a una sessió entris sempre amb el nom amb el que t'has inscrit, és a dir, nom i cognoms. És a dir, tots els participants han d'estar clarament identificats, perquè després, si vols treure l'estadística de tots aquells que han participat, et surtin noms i cognoms, no s'hi val que surtin nicknames, el nom de la veïna o un número de telèfon. Per tant, això seria un requisit, que es demani a tots els participants que entrin amb el nom amb el que s'han inscrit. I un segon aspecte seria que hi hagi un registre de connexió dels participants. És a dir, vosaltres quan feu aquesta sessió, al final heu de poder-vos descarregar una fulla de totes les persones que han estat a la sessió, amb els temps que hi han estat, i si se'ls ha tallat la connexió o no, i aquestes coses que quedin registrades. El quart aspecte per acreditar una activitat en streaming, considerant la presencial, seria que ens heu de lliurar un accés vàlid a la secretaria del Consell. És a dir, ens haureu de donar un usuari password per si nosaltres ens volem connectar el dia que feu la sessió. Després, els objectius de l'activitat. Doncs, les eines que fem servir van relacionades amb els objectius. És a dir, depenent de l'objectiu que tinguem, haurem de triar una modalitat o una altra. I l'important és que els objectius siguin coherents amb la metodologia que heu proposat. Per exemple, si nosaltres volem pujar al pis de dalt amb una escala en tenim prou. Si volguéssim fer una panoràmica des de, per exemple, de la Garrotxa, per dir alguna cosa, doncs amb un globus en tindríem prou. I si volem anar a la Lluna, que no és el meu cas, doncs potser necessitaríem un coet. Què vol dir això? Vol dir que vosaltres triareu la metodologia que voleu utilitzar en relació als objectius. Per tant, tot és possible si les eines que teniu ho fan possible. Per tant, en la metodologia, per exemple, és molt important que contempli la proporció d'alumnes i docents, que aquests siguin adequats. Per tant, si abans parlàvem d'una reunió, aquesta ràtio seria de 30 i si estiguéssim parlant d'una webinar, aquesta ràtio no tindria limitació. I després, també és molt important que quan ens expliqueu la metodologia i ens expliqueu les activitats que fareu, aquesta sigui possible, tot el que us plantegeu, de realitzar amb les eines que heu triat. Per tant, no és que una eina sigui millor o pitjor, és a dir, heu de triar l'eina que s'adeqüi més a l'objectiu que us proposeu. Si això ara ho transforméssim en una activitat formativa en el formulari, hem recollit una miqueta els 4 o 5 errors que ens trobem freqüentment. El primer error que ens trobem freqüentment és en el títol i el mateix error ens el trobem en els certificats. Què ens passa aquí? Per exemple, fem curs d'iniciació a l'ecografia, per dir alguna cosa, i ens poseu curs online d'iniciació a l'ecografia. I en el diploma també ens poseu curs online d'iniciació a l'ecografia o epidemiologia o el que sigui. A veure, quan feu una activitat presencial, oi que no ho poseu en el títol? Doncs quan és online tampoc s'ha de posar. De la mateixa manera que no posaríeu curs d'ecografia presencial en el títol o en el diploma, tampoc ho heu de posar en les activitats online. Les activitats online és un canal, és un mitjà, però el títol parla del contingut del curs, com el mateix diploma. I online no és un contingut, és un mitjà que heu fet servir.
Un altre dels punts, que és el que ho demanàvem al punt 3, és per comentar-vos que ho trobareu al apartat de l'activitat on us demanem control d'assistència, teniu diferents sistemes. En aquest cas, no us confongueu i impliqueu sistemes electrònics perquè aquí ens referim als sistemes de congressos, aquells que van amb una pulsera, amb un codi de barres. Aquí heu d'aplicar altres, perquè d'aquesta manera us obre aquesta finestreta que teniu aquí i aquí ens dieu quina plataforma fareu servir i amb quina modalitat, és a dir, si la feu servir en tipus reunió o si la feu servir en tipus webinar. Això després ja ens ho explicareu i detallareu a l'apartat de metodologia. I després també ens haureu d'adjuntar en el control d'assistència una fulla que depenent del canal que hagueu utilitzat, si heu fet servir Zoom, si heu fet servir Teams, us deixen descarregar una sèrie de dades sobre la participació. La fulla de descàrrega que heu triat vosaltres per controlar la participació dels vostres assistents és la que ens heu d'adjuntar aquí, òbviament en blanc, però per saber quins paràmetres heu escollit de la plataforma per baixar-vos el registre. Un altre aspecte seria el lloc on es realitza l'activitat. De la mateixa manera que hem dit que en el títol no hem de posar online i en el diploma tampoc, el lloc on es realitzarà l'activitat tampoc hem de posar online. Aquí posarem la seu de l'organitzador. Si la meva entitat té la seu a Manresa, doncs posaré Manresa. Si la té a Girona, posaré Girona. Per tant, aquí hem de posar la seu des d'on s'emetrà la sessió. I si no, la seu d'on està l'entitat, perquè avui precisament nosaltres cadascú està a casa seva, per tant, aquesta premissa podria ser relativa. Llavors, aquí poseu sempre el lloc de la institució. Després, el perfil pedagògic. Perfil pedagògic, què tenim? Organització i logística. Aquí ens heu d'explicar una miqueta els recursos de què disposareu. I aquí on posa web on es publicita l'activitat, o si us va bé, ens podeu posar aquí mateix a l'accés, o si no ens el podeu posar en el cost d'organització i logística. L'accés a la reunió. Per tant, el punt que us dèiem, el punt 4, us hem dit 6 punts importants a tenir en compte, doncs el punt 4 el posaríem aquí. Després, la metodologia, on ens heu d'explicar, finalment, del programa que heu fet servir, les eines que teniu i que utilitzareu i les activitats que fareu, seria aquí l'apartat de metodologia, que és el que ens haureu d'escriure en aquest apartat, que és el que dèiem en l'apartat número 6. I, llavors, aquests serien els 6 punts essencials per poder acreditar una activitat que en diem en streaming, una activitat presencial, que aquesta activitat sigui considerada presencial. Perquè aquestes activitats es poden gravar, es poden penjar després en una plataforma o un altre lloc amb preguntes i altres coses, llavors ja seria una activitat a distància, una activitat mixta, podrien ser altres coses. Nosaltres avui ens centrem només en les activitats presencials. Recomanacions. Ara ja serien allò 4 puntets de recomanacions bàsiques, d'aquestes que són de nivell d'usuari. Nosaltres no som grans experts. Però sí que us recomanem que si feu servir eines de reunions o de webinars, doncs un dia abans o el mateix dia, depèn de si és a la tarda, doncs al dematí, unes hores, 12 hores abans o 24 hores abans de la sessió, envieu un recordatori perquè la gent que s'hagi apuntat se n'en recordi d'on ha d'entrar i també tingui l'usuari i el password perquè d'aquesta manera els sigui més fàcil i còmode. Un segon element important és que aquestes activitats han de començar a l'hora. Començar a l'hora i acabar a l'hora. És molt important que comencin puntuals. I després també és molt important que durin el que s'ha programat que durarien. És a dir, si nosaltres diem que aquesta sessió dura 3/4 d'hora, doncs que 3/4 d'hora l'acabem. Perquè si algú s'ha programat una activitat després, tingui temps per fer-la. Després també és molt important que s'estableixi, depenent del tipus d'activitat, qui serà el moderador, qui dona la paraula als assistents. Que si és una activitat tipus reunió, aquesta funció l'assumeix el mateix docent. Però si és una activitat tipus webinar, necessitarem algú que ens gestioni totes les preguntes que arribin del xat i que les traslladin en els ponents, que serien les persones que han parlat anteriorment. Per tant, aquesta persona ha d'estar ben definida.
Un altre element important és el tema de la interacció, és a dir, cal buscar eines de participació i d'interacció entre els participants. Si estem fent una tipus reunió no té molt problema perquè farem moltes activitats. Si fem una webinar i podem fer algun tipus de joc que l'audiència pugui participar o podem fer preguntes que puguin contestar pel xat o qualsevol cosa que faci interaccionar els participants és un element de riquesa. I després, l'última de les recomanacions que us faríem seria el tema del micròfon. Sobretot quan comenceu una sessió, comenceu-la sempre amb el micròfon apagat i quan la tanqueu, quan acabeu també. Perquè moltes vegades les sessions es queden en negre i tu et penses que ja ha marxat tothom i els micros estan oberts i els que estan al darrere ho poden sentir. Llavors, sobretot, és bo, fins i tot pels sorolls que puguis tenir al darrere, és igual, és una recomanació de sempre començar una sessió amb el micro tancat i tancar-lo tan bon punt s'acabi. Elements que volem que recordeu. Doncs l'enquadrament, sobretot intentar tenir una miqueta d'espai sobre el cap, una miqueta d'espai sobre el pit, sobretot que no es vegi el sostre i quan parleu no us tireu en excés endavant explicant, mira, aquest punt és molt important, no? No us tireu en excés. Per tant, intenteu mantenir una mica la distància i l'enquadrament. Si us pot veure les mans, com gesticuleu, així també és un element positiu, perquè sempre reforça el missatge, que se't vegin les mans. El segon seria la postura, element. No sortiu allò molt escarxofats, relaxats, no? Mireu d'estar en una posició tenint en compte que esteu davant d'una audiència. En cap moment heu d'oblidar que no esteu, com si estiguéssiu dalt d'un auditori. No ens posarem depenent de quines postures. Per tant, és un auditori virtual, però és un auditori real. Un altre element important que hem comentat era el tema de la il·luminació. És molt diferent tenir una bona il·luminació que no tenir-la, perquè et veus molt més fosc. O el tema que hem comentat de tenir una finestra a prop que entra molta llum natural, llavors en cas que entri molta llum natural a vegades cal baixar una mica la persiana perquè això no ens afecti tant. Després, un altre efecte important és l'efecte mirall, és a dir, quan ens posem davant d'un ordinador, la tendència és com que ens veiem la cara i normalment no hi estem acostumats, doncs ara veiem que aquí surt un cabell que no sé, el serrell que no sé quantos, ara el collaret que me'l trobo tort. Et vas mirant i et vas arreglant. Això s'ha d'intentar fer-ho abans de la sessió. Tots aquests errors jo els faig, per tant, són molt comuns. Vull dir, l'única cosa que és intentem evitar-los. El tema de la vocalització, important, quan volem emetre un missatge, millor intentar parlar pausadament i projectant la veu. I sobretot no parlar així. Bueno, ara aquesta sessió doncs ja l'estem acabant, farem unes preguntes i comentarem unes quantes coses. Ni per l'aspecte ni perquè no se m'entendrà el bé que jo voldria que se m'entengués. I l'últim d'aspecte és un altre aspecte que ens passa sovint. Clar, nosaltres quan parlem, aquest a mi em costa horrors, també us ho haig de dir. Quan parlem tenim la càmera al mig. Per tant, nosaltres hauríem de posar la càmera aquesta, una carona o alguna cosa, un truc o alguna cosa, perquè quan parlem estiguéssim mirant tota l'estona a la càmera. A mi em passa que com que us tinc a tots a vosaltres al lateral i m'agrada veure-us les cares, tota l'estona estic mirant les vostres cares que estan aquí al costat. Però hauríem d'intentar focalitzar sempre el missatge en aquesta càmera, aquesta llumeta que tenim aquí al davant. Això són recomanacions. Està clar que nosaltres no som professionals de la comunicació, tots som professionals de l'educació, de l'ensenyament i d'altres coses que ens hem trobat ara amb unes eines que a nivell domèstic ens hem hagut d'adaptar de seguida i després, veient els altres, doncs també identifiques tota una sèrie d'errors que fem. Llavors, millor tenir-los presents per intentar evitar-los, els que siguin els errors o ja està. Per tant, ara acabaríem la sessió expositiva aquí i ja començaríem amb el torn de preguntes.